sempre vares pentinades. Amb les ungles per tallar. La faldilla és per recar, eh? I una escombra per volar. La pell plena de rugues. El barret tot foradat. Nas de ganxo, tres berrugues. Cos salvatge i desbocat. Dins de l'olla va i remena. Serps, gripaus i ratpenats. I us renecs de tota mena. Per deixar-nos embruixats. Que has caigut als seus dominis. Que has tornat de tots colors. Blanc de neu com els germinis. Groc canari, blau milós. Ulls vermells i cara roja, quan et veu tan trasbalsat, riu i riu com una boja. Riu i riu com una boja. Tot el món t'ha capgirat.